Durant aquests dies, el monestir presenta aquesta imatge. Es tracta d'una bastida que crida molt l'atenció, però les obres són de manteniment. Es tracta de la restauració de la part aèria del cimbori de l'església i forma part d'altres actuacions que s'estan duent a terme al conjunt monumental del monestir durant els darrers anys. Les actuacions són principalment de neteja i consolidació per evitar filtracions d'aigua dins de l'església. En concret, es restauraran els paraments exteriors del cimbori i de la cobertura de teules del campanaret. Es realitzarà la substitució d'un panell malmès i es recuperaran les cobertes originals. A més, també s'instal·larà un sistema antiaus, il·luminació i elements per facilitar el seu manteniment posterior. Les obres tenen una durada prevista de 6 mesos i un pressupost de poc més de 200.000 euros que aporta l'Ajuntament de Sant Cugat amb el suport de la Generalitat.